cap de setmana, ja us ho vam anunciar, ho hem dit per activa i per passiva, els Badalona Dracs, que van aconseguir el títol de Lliga, és el seu vuitè títol de Lliga, el segon consecutiu. Aquesta vegada ho van fer davant dels Imperials de Reus, que és equip pràcticament debutant a la màxima categoria, debutant, sí, a la final, i precisament un dels equips que ha aconseguit doblegar els Dracs en els darrers dos anys, dels equips estatals, que ho ha aconseguit. Per tant, esperaria una final com a mínim incerta. Al final, victòria dels Dracs. Avui tenim en Xavi Gonzalo. Xavi. Hola, bona tarda. Molt bona tarda. Edu Morlans, molt bona tarda. Bona tarda. Parlarem del paper que han tingut els dos i del paper que tindrà, sobretot en Xavi, a partir d'ara. Però, Xavi, primer de tot, tens aquí ara a la mà el Dracs. Sembla que tinguin el control absolut de la Lliga Estatal. Es guanya la Lliga. Quin valor té guanyar aquest títol, Xavi? Home, doncs aquest títol té molt de valor. Primer perquè és una final i és un títol més. Ja només per això té molt de valor. Però sí que és veritat que Dracs en els últims anys portem una molt bona trajectòria. Portem, crec que, 5 finals consecutives i 3 títols dels últims 4. I realment Dracs ara mateix està, crec que, un punt per sobre de la resta d'equips a la Lliga Espanyola. Xavi, costa aguantar l'exigència que requereix aquest esport, sobretot, i la competició d'aquest esport, quan costa trobar rivals que puguin fer ombra? Home, no és que costi trobar rivals, perquè cada cap de setmana que tenim partit és un cap de setmana on l'equip de demanat pot guanyar. Però sí que és veritat que a nivell de la Lliga Estatal, com portem aquest punt extra per sobre de la resta d'equips, a vegades sí que sembla que pugui ser difícil trobar una mica de motivació. Però en aquesta final era molt clar. Reus havia estat l'únic equip que ens havia guanyat en els últims 2 anys a casa seva, jugàvem una altra vegada a Reus i, home, tots els al·licients estaven allà per guanyar i per intentar sortir al màxim. Edu, aquesta final, després parlarem del teu paper en concret, però què significa? Hem parlat amb en Xavi, però en Xavi ja porta uns quants anys i unes quantes finals, tu no tantes. No. Edu, què tal? Què significa aquest? Bé, jo he estat el primer any aquí a CTA, sobretot es pas de la categoria júnior a la categoria sènior, i per jo, bueno, ha estat increïble poder arribar a un equip que m'ha acollit tan bé i poder arribar a la final. Per jo tot ha estat nou i res, emocionant fins al darrer moment. Primer any, recordem, de sènior, perquè vens del júnior. El salt aquest, que te l'esperaves així o no? Bueno, més o manco. Sempre te l'esperes un poc més fàcil, però sobretot el canvi físic, per les meves característiques com a jugador, sí, sobretot això, passar de ficar els corns a cada jugada, de saber quan s'ha de sortir a la banda, jugar intel·ligentment i entrar bé els cops. A més, fem petites referències a la final, i ara hem parlat en els programes, però Xavi, la primera anotació parteix de la defensa, sí. I parteix d'en Marcos Carmona. Això també és... Realment la defensa va fer un partidàs espectacular a la final. Van marcar els mateixos punts que va marcar Reus en tot el partit, només la nostra defensa. 14 punts tant la defensa de Dracs com tot l'equip de Reus. I Marcos Carmona, que no és un jugador que estigui habituat a marcar o a fer aquest tipus de jugada, realment va fer un partit impressionant. Els Imperials de Reus, que donen batalla a la primera part, recordem allò que dèiem, que és l'únic equip que havia guanyat els Dracs en Lliga Estatal. Quina valoració en fem de que hi hagin equips com Reus que apareguin amb aquesta força a l'escenari? Hi havia ambient a la final de Reus? Ha calat aquest esport allà? Jo crec que sí, i de fet jo vaig jugar a Reus fa 2 temporades per motius personals, vivia a Tarragona i vaig estar allà, i realment és un equip que sap organitzar els partits, sap fer-se notar entre el públic de la ciutat, i realment l'altre dia al camp l'afició estava molt, molt emocionada amb arribar a una final, les grades estaven plenes. Són un equip que estan fent una molt bona feina, i realment dona gust de que hi hagi equips que arribin a primera divisió i de seguida es posin al nivell. Jo crec que l'any que ve això potser passarà també amb Black Demons de les Roces. És un equip que té punts per donar la sorpresa. Sí, realment, les estructures són bàsiques
en aquest esport, no? Crear bones estructures de club per poder competir. Sí, sí, és molt important. De fet, jo vaig jugar a la semifinal l'any passat contra Black Demon Junior, que és un equip que això que té cantera i que fa que d'aquí uns anys pugui tenir un equip molt, molt competitiu a dalt. També he viscut a Mallorca, amb el meu equip, de Mallorca Voltors, que ara mateix està format també per tots els jugadors de la meva generació, diguem. I per això és molt important la base en aquest esport. A la final apareix la teva figura, Edu, quatre anotacions, trofeu MVP, el primer any que estàs, la teva primera final, Edu, què va passar en aquest moment? Bé, des d'un primer moment, jo crec que per aquest partit, el coach va introduir un game plan, que se diu un paquet de jugades, que estava més basat en la carrera, perquè amb els partits que havien jugat d'Europa hi havia hagut baixes, teníem els cors de receptors un poc tocat, i ja sabia que tocaria un poc més la pilota, que jugaria més a carrera, i sorprendríem per aquí, perquè no solem jugar tant a carrera. Però bé, quatre anotacions d'un partit així, pues, mai s'esperen, no? Són coses que passen i que vas tenir l'oportunitat de fer gràcies a la línia, els corredors, els fullbacks, que van obrir la porta, i res, molt, molt content. Edu, però primer any jove com ets, haver de jugar carrera davant d'una defensa com la de Reus, fàcil no havia de ser, tampoc. No, fàcil no, però bueno, m'encanta córrer, m'encanta ser running back, no li tenc por i simplement has fet el que te diu el coach, seguir bloquejos i arribar fins a la zona de notació i ja està. Ara, Edu, que ho vas pagar car, ara portes la gorra perquè no es vegi, sí. Però l'Edu, part de rebre el trofeu, que l'acredita com a millor jugador, també va rebre això. Per molt que duguis 10 anys jugant i arribant a finals, sempre és una emoció i una adrenalina indescriptible, encara que en duguis una o 10. Veiem molt resignat. I no vas fer ni la mínima intentant anar a marxar corrent. Sabia que no podia. A més, m'estimava més que m'ho acabassin ja bé, perquè si no m'ho deixessin allà amb un esclenxo. Xavi, això... Ostres, que era l'MVP. Sí, però... Se l'havia mantejat, no parlat d'aquesta manera. Precisament per això. No, també és veritat que normalment els jugadors que són és el seu primer any, normalment sempre hi ha aquest tipus de bromes, que normalment són... Sí, són de bon rotllo i no hi ha mala intenció, i no hi havia millor moment per fer-ho que després d'haver guanyat l'MVP quan l'estaven entrevistant les càmeres, doncs aprofitar aquell moment que era aquell el moment per fer-ho. I no s'atreveix, clar. Hi havia Ferran a darrere, no t'atreveixes a dir res, tampoc. Qualsevol li diu algo, Ferran. Hagués estat pitjor resignar-se, dic que no. Exacte, la resignació era el millor camí. Anem a parlar de la temporada, anem a escoltar deixant de banda ja aquesta celebració, en Xus Fernández, el tècnic de defensa, que ens parlava, ens escrivia com havia estat la temporada i com havíem arribat a la final, coincidint una mica amb el que ara ens deia l'Edu. La sensació de guanyar una lliga que ja ha sigut, tot i que el marcador sigui molt ampli, al final de temporada ha sigut molt dur per nosaltres. La Big Six, el college americà, semifinals, la final, i hem hagut d'anar perdent jugadors, però al final hem arribat al 100% i hem guanyat molt bé. Parla de temporada complicada. Edu, ha estat així? Ha estat una temporada complicada? Ha estat una temporada molt complicada. Han estat, crec que, no sé, 16 partits aproximadament, i jo crec que no estava basat a jugar tant de partits, solia jugar 8 partits per temporada, i encara que Drax, jo crec que sí que està basat, partits d'Europa i tots un darrere l'altre han tingut un mes, que no han tingut ni un cap de setmana de descans, i això s'ha notat, jo crec que els esforços físics, les baixes, i per sort, una setmana abans de la final han tingut descans i van poder recuperar un parell de jugadors. Mm-hmm. Xavi, sort que hi ha una bona base. Sí. No? Perquè si no, no es pot... Sí, no es podria... Tenim una plantilla, tenim potser la plantilla més àmplia de tota la Lliga,
i aquí s'ha notat, però sí que és veritat, com deia l'Edu, que ha estat una temporada molt llarga, 16 partits, són els que juguen un equip de NFL que no arriba a playoffs. És un equip professional, nosaltres no som professionals, no estem, o sigui, no tenim la condició física que poden tenir aquest tipus d'esportistes, i 16 partits es noten molt. Però sí que és veritat que és aquesta amplitud de plantilla el que et permet aguantar tot aquest calendari molt complicat i arribar a la final. Sí que és veritat que molt justos, perquè bé, com ha explicat l'Edu, vam haver de canviar una mica també el nostre sistema d'atac perquè anàvem molt justos, sobretot a la posició de receptor. Uh-huh. I això s'ha notat, però tot i així vam aconseguir donar-li la volta i fer un molt bon paper. Un de les fites, no?, d'aquest any ha sigut, en parlant tres temes més ràpidament, Xavi, una de les fites ha sigut precisament Europa, no?, aquesta Big Six. Com s'ha viscut a dintre la plantilla? De fet, va ser al final d'un entrenament, va venir el coach Òscar i ens va... Teníem plantejat jugar a Europa, com els últims anys, però ens va venir, mira, tenim la possibilitat de jugar a Big Six, és la màxima competició europea, però jo primer ho vull comentar amb vosaltres per veure què pensem. I clar, tothom va dir que sí, tothom va dir que volia jugar a Big Six, perquè mai hem pogut jugar contra els millors de veritat d'Europa, i quan arribes i quan veus el nivell que hi ha a Europa amb equips com New Yorker Lions o com Amsterdam Crusaders, realment és quan veus el que hem d'aspirar com a club i com a jugadors. Mm-hmm. Un altre dels temes que ens ha fet trontollar una mica l'actualitat del futbol americà aquí a la ciutat ha estat aquella plantada, no?, que es va fer des dels Badalona Dracs, a dir, o entrenem, ja no en condicions, sinó o tenim un espai per entrenar o comencem a buscar altres poblacions que ens puguin donar aquest espai. És que és molt complicat. El futbol americà és un esport que necessita molta infraestructura. A diferència potser d'altres esports on amb més o menys terreny de joc pots muntar activitats, el futbol americà implica plantilles llargues, implica certes activitats i certs exercicis que necessites molt d'espai, i clar, nosaltres a Dracs ens trobem que moltes vegades hem de compartir mig camp amb l'equip de FLAC, el nostre mig camp, que ja no és un camp sencer. I clar, aquesta manca d'espai i d'infraestructures per jugar els partits, que juguem a hores que tampoc serien les millors, jugar un diumenge al matí fa que tinguis molta menys gent a la grada que jugar un dissabte a la tarda, per exemple. O entrenar a hores on la gent normal està dormint a vegades. I clar, això fa que l'esport se'n ressenteixi una mica. Esperem que se solucioni de cara a l'any que ve, que es vagi més còmode. Xavi, ara sí, per anar acabant, en Xavi Gonzalo, que el que tenim al costat, és un dels clàssics dels Dracs, en portem parlant de fa molts anys, tot i que ha jugat, abans en seia fa dos anys a Reus, havia estat fins i tot a França jugant, i aquest any Xavi has decidit penjar les botes com a jugador. Sí. Això és molt greu, no? Sí, és una decisió. Prendre aquesta decisió és molt forta. És què t'ha empenyat a fer-ho? És una decisió que, de fet, abans ho comentava, és una decisió que em vaig plantejar a inici de temporada. Ja havíem començat una mica els entrenaments i bueno, hi vaig pensar, realment és el que vols fer ara, jugar? O perquè a mi sempre m'ha cridat molt la vessant tàctica i estratègica de l'esport, i potser més que la física. Més que estar al camp, m'agradava tot el disseny de les jugades, com guanyes el rival a partir de tàctica, a partir d'estratègia. I ja a principi de temporada m'ho vaig plantejar, ho vaig parlar amb la meva parella i em va dir, acaba aquesta temporada de jugador i pensa-t'ho bé durant la temporada i al final de la temporada decideixes. I de fet, aquesta temporada ha estat una mica de transició. Era jugador, però moltes vegades als entrenaments també ajudava els meus companys, intentava portar els coneixements que més o menys tinc. I de fet, bueno, no sé, és una cosa que m'ha cridat molt sempre poder ajudar a l'equip. Li has trobat el gust, sí, i ara. I ara sí. Et passes a l'altra banda de la barrera. I l'any que ve, doncs, la idea és ja deixar de jugar i concentrar-me només en ajudar des de l'staff tècnic. Edu, això tenia ara en Xavi com a entrenador, què? Bé, molt bé, encantat. No, bueno, molt bé, molt bé. Clar, què has de dir ara, no? Ara què has de dir? Clar, si no, ara la corre l'any que ve.
Però què tal és aquest tany que ens ha dit en Xavi que era ja de transició? Bé, com ha dit ell, ha estat així. Des dels primers dies jo m'ha estat donant una mà en tot, en el que deies coach, que a vegades ell ha de donar indicacions a tots els jugadors i després te pots acostar en Xavi, Xavi, aquí què he de fer, que com està bé, està malament. I en Xavi ja mos ha donat aquesta mà, cada un de receptors sobretot. I jo crec que l'any que ve pues, seguirà fent el seu paper i ho farà molt bé. Doncs que així sigui. Xavi, passaràs a ser convidat com a tècnic a partir d'ara. Sí. Això serà una novetat. Hauré de canviar el color. Hauràs de canviar. Exacte, t'hauràs de posar la taronja, el color taronja. Xavi, moltíssimes gràcies per seguir. Moltes felicitats per la temporada. Edu, felicitats pel trofeu. Ara gràcies. No sé si el teu primer any ja, MVP de la final, Lliga. Bueno, serà difícil de superar, però ho intentarem. Sempre cercant motivació extra.